La Jada és estudiant nostra i ella es va incorporar el curs passat, porta un implant coclear i com a infermeres necessitem auscultar, no? Sentir la respiració i sentir el cor. Quan ens vam trobar amb la necessitat que Jada haurà d'utilitzar un estetoscopi a les seves pràctiques i a la seva activitat professional, el primer pas va ser veure quines opcions hi havia. Finalment, des del Servei de Recursos Educatius, vam trobar un estetoscopi digital i vam pensar que podia ser una opció, si més no a provar, si ens podia servir per donar resposta a aquesta necessitat de Jada. Doncs al principi estava una mica nerviosa, no? Perquè mai havia escoltat mai un batec del cor o la respiració a través d'un fonendo. Perquè clar, els fonendos estàndards normals per la gent oient no són els mateixos que jo puc fer servir, perquè directament no puc escoltar a través de l'oïda directa. I el primer cop d'haver escoltat un batec o una respiració ha sigut com uau, és una nova experiència, no? Una experiència molt, molt maca, perquè és com, ostres, el primer cop. Que és una cosa que els altres sí que normalment, companys meus sí que ho han pogut escoltar des del primer dia, jo no sé fins ara que ho he pogut escoltar. Quan tens l'oportunitat de provar-ho realment amb l'estudiantat, amb l'usuari final que té aquesta necessitat i veus que ho provem i funciona, només veure les cares a mi m'omple de felicitat.